Un any més, l'Associació Filatèlica d'Inca no falla la gran cita. Fa 35 anys consecutius que aquest col·lectiu realitza la seva aportació cultural en forma d'exposició i ho fa durant la Setmana Gran, la del Dijous Bo. Per jo és fantàstic poder reunir cada any una quantitat de gent que té cultura, perquè a Inca mos fa falta molta de cultura, i ara han començat en sobre els lots també. Fa 7 anys que fèiem un concurs de dibuix infantil, que està exposat allà dalt, i estic contentíssim perquè responen. I venen, i de pas que veuen el seu dibuix, veuen els sellos. Quan les fèiem l'entrega del premi, que només fèiem un premi, i 25 guanyadors. En el guanyador del premi hi fèiem un sello personalitzat, a l'lot, en el seu dibuix i el seu nom. Per tant, immortalitzem aquesta lot per tota la vida. Cada any es crea un mata-segell especial per l'ocasió, que aquesta edició l'han dedicada a Fra Marià Palleres, amb motiu del segon centenari de la refundació de la missió, la Puríssima. Des del consistori agraeixen aquesta gran tasca, ja que ajuda a fer més gran aquesta festa. Fa 30 i escaig d'anys que ja se va duent a terme a través de la filatèlia. Crec que és un reconeixement a moltes persones d'Inca, perquè realment han de ser inquers, i els fan uns sellos i un matacellos. Enguany, conjuntament, el Ajuntament, com cada any, i de l'àrea de cultura, per nosaltres hem proposat a Fray Mariano Paeres per la fi il·lustre i per realment per la gran labor que va fer i que vàrem agermanar Inca en lo poc. Cada expositor i col·leccionista va rebre un obsequi agraint la seva labor continuada al món de la filatèlia.